Sí, em sento jo mateix aquí. Hola a tothom. Òbviament també donar novament les gràcies a tots i totes els que heu vingut. També repetir el que ha dit l'Adrià, però per nosaltres que hem estat vivint tot aquest procés és molt important tornar a donar les gràcies al grup de suport, que han estat una peça indispensable en tot aquest xirigall que s'ha muntat aquí. I res, això, una abraçada de tot cor per ells i per tots i totes vosaltres. Després, no m'han deixat gaire de què parlar. O sigui, s'ha dit tot, de veritat, ja. Per tant, l'únic que faré serà recollir aportacions prèvies ja, intentar complementar-les, diguéssim. Millorar-les no, perquè no es pot millorar, però complementar-les, no? Recollint una mica la primera... el que ha començat explicant la Mireia sobre la violència i el doble barem que hi ha, no? A l'hora de ponderar des de l'opinió pública, des dels mitjans de comunicació, què és violència, què no és violència, realment és supermodèstia, això. Qui és violent i qui no és violent? Ja no és cosa més. Doncs això, recollint això que començava explicant la Mireia, suposo que qui més qui menys ho deu haver pensat o deu haver escoltat aquesta reflexió, no? Que quan, diguéssim, hi ha manifestacions, hi ha protestes socials que acaben en cargues o hi ha els típics aldarulls, el missatge que donen els mitjans de comunicació i diguem, les èlits, els partits polítics d'ordre, és unidireccional. Només hi ha uns violents i un tipus de violència que som els que sortim al carrer a protestar. No? Aleshores, aprofitant, diguéssim, que a l'Adrià ja ens ha tocat passar per tot això, un dels objectius també de la campanya, a part d'explicar el nostre cas concret, demanar l'absolució, la repressió política, també era una mica intentar a tot arreu on anàvem i a les entrevistes que ens han fet i tot, ficar aquest missatge, no? De que estan en una situació com la que estem, d'una crisi sistèmica que dura ja un porró d'anys, on hi ha unes taxes d'atur escandaloses, on hi ha gent que hi ha milers i milers i milers i milers de persones que l'han fet fora de casa, on han ficat barreres a l'accés a l'educació, no? A pujant les taxes universitàries, reduint les beques, amb l'aprovació de la LOMQE, on van fer una reforma de la Constitució que posa per davant tot el pagament del deute abans del finançament dels serveis públics, no? En tot aquest context, i podries anar sumant, en tot aquest context, quan surts a protestar per la vida de la misèria que t'estan deixant sobretot en el jovent, resulta que el violent ets tu. O sigui, la violència estructural a la qual ens estan condemnant, no? Com gent que... hi ha gent que s'ha acabat suïcidant perquè l'han deixat sense casa, gent que no pot alimentar els seus fills, gent que es mor perquè no pot pagar la llum i aleshores ha d'encendre una espelma per veure si hi mor en un incendi perquè li han tallat el gas, i resulta que quan s'ho va protestar per tot això i perquè volen tirar a terra un dels espais que precisament intenta bastir un model alternatiu que no permeti tot això com era Canvies, quan sortim a fer tot això, els violents som nosaltres. Doncs aquest és una mica el missatge que, aprofitant la nostra campanya, és un dels objectius que ens vam marcar. Intentar incloure aquest missatge de la manera més humil que puguem, perquè òbviament els nostres mitjans són molt limitats. Aleshores, què més? Bueno, el gruix de la intervenció no per aquí, no queda gaire més. També, com ja també... És que la Mira ja ha dit quasi tot el que volia dir. Ho ha fet millor que jo, segurament. També dir que... Sí que és veritat que la repressió té diversos, la repressió política té diversos objectius, no? No ho descobriré la sopa d'all, però em torno a parlar i per tant parlaré. Un, diguéssim que podríem dir que és com el més immediat, no és neutralitzar la protesta en si, la protesta en qüestió, no? Després hi ha un més a mitjà termini, que és el de posar la por a la gent, tant als militants com als no militants. Si a tu t'havia passat pel cap anar a una manifestació que hi ha d'aquí dues setmanes en defensa de la universitat pública o de la sanitat pública o el que sigui, i veus que un company teu l'han fotut aquest marrón per res, doncs potser tu penses dos cops, no? Doncs aquest seria com l'objectiu a mitjà termini, no? Després hi ha un tercer, ja diguéssim, que és el que ha comentat la Mireia, que és més
no sé com dir-ho, més estructural, que és el de dividir-nos i el de separar-nos, no? Una mica, perquè quan una reacció força normal i relativament comprensible quan passes tot això és que tu t'aïlles una mica, no? Tota activitat militar, tota activitat política que haguessis estat fent fins aleshores és un procés que costa, no? A mi almenys em va costar una miqueta. I aleshores, doncs això, i per tant la solidaritat, vull dir que avui estigueu tots aquí, que quan nosaltres sortíssim de la comissaria hi hagués tantíssima gent esperant-nos, totes les mostres de solidaritat que van anar rebent al llarg d'aquests quasi 3 anys ja, doncs tot això és fonamental perquè nosaltres diguéssim que no ens hem retirat de, potser de primera no, però de segona línia política, no? I això doncs també és fonamental. Aquí no s'ha dit també, però ara no la veig, però m'ha semblat veure aquí hi ha gent de la xarxa de familiars, de represaliats i detinguts. Allà estan. Una abraçada molt forta per tots vosaltres, que fa pena la família. Bé, em toca fer una part més personal que política, però bé. El paper de les famílies moltes vegades quan s'expliquen casos repressius i tot plegat queda una mica com en un segon o en un tercer pla i realment són un puntal importantíssim per poder tirar endavant tot això i que heu fet una feina brutal, o sigui, genial. Des d'aquí també tota la meva admiració i respecte. I res, per últim, ja per acabar, escolta, que reivindicar també que es parla molt de tot el que va passar a Can Vies aquells dies i tal, però perquè com que resulta obvi, perquè estem a Can Vies, però mai s'explica que tot el moviment de resistència que es va generar va aconseguir guanyar. I quan vam aconseguir que Can Vies no anés a terra, no? I el deute històric, que almenys és el moviment estudiantil, teníem amb la gent de Sants i amb la gent de Can Vies, doncs mínimament el vam poder saldar. I això també és algo que ens agrada recordar, que tot i la repressió, diguéssim que lluitar i sortir al carrer i mobilitzar-se serveix, encara que normalment anem encadenant derrotes, però de tant en tant, d'anar insistint, aconseguim alguna victòria. I la de Can Vies jo crec que és un exemple recent, important i a tenir en compte. I no sé, escriu més coses, però ja està. Sí.